Això és insuportable. Quina calor que fa. Tinc ganes d'acabar la ronda i anar a fer una cervesa. Què és això? Què passa aquí? Au! Au, Xeli! Ho has de voler de tot cor, t'hi has d'esforçar de debò, lluitaré sense parar i me'n sortiré. La increïble brigada Shenzhen! M'agrada aquesta noia, l'he de conquistar. Quan s'ha girat m'ha mirat, m'ha arribat al cor. Me n'he ben enamorat sense adonar-me'n. Ha anat així de debò, ha estat molt sobtat. Tens una mirada misteriosa, bonica. Ha estat una trobada increïble, sembla feta per mi. És tan agradable, tan dolça i tan bonica, que m'ha deixat sense alè. Ho has de voler de tot cor, t'hi has d'esforçar de debò. M'agradaria que sabés que l'estimo. Demà li hauré de dir, hauré d'arribar fins al final. Per primera vegada a la vida em vull al cor. El làser destructor! Matí 7, amb Reiko Hanaoka. Bon dia a tothom, els parla Reiko Hanaoka. Avui hem sortit dels nostres estudis per informar-los en directe d'un fet increïble. Com poden comprovar gràcies a les imatges que els oferim des del lloc dels fets, la part superior d'aquest edifici ha estat literalment tallada i després ha caigut. Afortunadament no hi ha hagut cap víctima, però el més sorprenent és que això ha passat davant mateix de l'edifici de la policia. És per això que els responsables policials de la ciutat ho han considerat una clara provocació. No, no és només una provocació. Kazuma! No, no és només una provocació. Això és una burla contra la policia. Kazuma, sisplau! Deixa'm això un moment. Mirin aquest tall, senyores i senyors. És un tall net, com un tall de formatge, això. Mirin, he estat examinant el terra del pis. Aquest és el teu germà, oi? Doncs sí, és que... Em sembla que tindràs molts problemes. Des del punt de vista de la policia municipal, no! Segons el guàrdia de seguretat que va presenciar els fets... Rico, deixa'm dir una altra cosa només. Oh! Uns rajos de llum van passar... Doncs jo penso que... Què li ha semblat el poder de l'SLL? És realment impressionant. L'anomenem SLL, Sistema de Làser Local. Encara l'estem perfeccionant. Per un cop estigui enllestit, podrem atacar qualsevol punt de la ciutat des d'aquesta sala de control. Així podrem destruir qualsevol enemic amb un únic atac, oi? Doncs enllestiu tan aviat com pugueu. Sí, senyor. Per què ha de fer aquest trist dia gris de tardor, just avui que ens toca dibuix? Però què t'empatolles, Soshi, si avui no toca pas poesia? Què dibuixes, Toshi? Oh! Ho ves? No s'hi val a mirar els dibuixos dels altres. Ets el millor dibuixant de gambamant de tot el país. Calla! Que bé que haguem detingut el lladre 666, oi? Sí, i tant.
Sóc lliure, lliure! Ai, em sembla que no. Molt bé, molt bé. El làser funciona a la perfecció. El pròxim objectiu serà qualsevol cosa. Endavant! Què és això? Quin horror! Ei, per què ho dieu, això? Tampoc trobo que n'hi hagi per tant. No, és veritat. La teva mare tampoc no és que dibuixi gaire bé. Sí, és que heretem la inutilitat de generació en generació. Com t'atreveixes? La meva mare dibuixa bé. Tranquil·la, no ho deia amb mala intenció, dona. No et posis així. I a més, què li passa al meu dibuix? Doncs, per començar, què és aquesta ratlla groga? Sí, d'això mateix. És que l'he vist, de veritat. Ha estat un llampec? Si no n'ha caigut cap. De què no n'ha caigut cap, nois? Senyoreta Haruka! A veure, ensenya'm què has dibuixat, Izami. Oh! Ostres, quina meravella! Quin dibuix més artístic, és preciós! Mireu quina textura, quina sensibilitat, segur que guanyarà el primer premi! No m'ho puc creure. Segur que guanyarà el primer premi, ja ho veureu. I tant que sí. És increïble! Pànic a Granedo. S'han produït una sèrie de fenòmens estranys. Últimament en aquesta ciutat hi ha molt d'enrenou. Si continua així, d'aquí a 4 dies tota la ciutat s'assemblarà al dibuix de la Izami. Que te'n tornes a riure i em començo a estar tipa. Toshi! Toshi! Tinc gana, vull menjar alguna cosa. Doncs vés a casa i menja. Toshi, sisplau, tinc gana. Mira, Kei. Vull un gelat, sisplau. Ei, pari! Un gelat, sisplau. Gelats! Mengeu gelats, que són molt nutritius! Ei, que es deixa la meitat de la furgoneta! Kei, vine cap aquí, ràpid! Izami, has vist alguna llum? Sí, crec que sí. I em sembla que ja l'havia vist abans. Vull que vegi aquest dibuix. Tots els altres professors el troben fantàstic i crec que l'hauríem de presentar al concurs nacional de dibuix. I si el seleccionen al concurs nacional, podria anar al concurs mundial de dibuix escolar. Què li sembla, sotsdirector? Oi que és una idea genial? Això és una catàstrofe. Hola, Fullet Negre! És aquí, Fullet Negre! Escolti, és una emergència! No es pot saber qui és el camarús que em truca per la línia secreta just en aquest moment? Perdoni, senyor! Em sap molt de greu, ho sento molt, però és que ha passat una catàstrofe de dimensions incalculables! És terrible! Tranquil! Un alumne ha vist el nostre làser i n'ha fet un dibuix, senyor president! Ostres, no! Tingui. És molt fàcil. Destrueix el dibuix i així el nostre sistema continuarà sent un secret. De veritat que ho he de fer? A l'alumne que l'ha dibuixat li sabrà molt greu, però ho hem de fer. D'acord, pobre Izami. Què has dit? És de la Izami, el dibuix. No el destrueixis. Roba'l i porta-me'l aquí. El dibuix de la Izami passarà a formar part de la col·lecció Serizawa. Sí, n'estic segura. És la mateixa llum que vaig veure mentre fèiem dibuix. És com un làser, oi? De veritat? Com els dibuixos animats. I d'on venia, ho saps? Pensa, Izami, intenta recordar d'on venia. No ho sé, potser me'n recordaria si tornés a veure el dibuix. L'han penjat a la classe. De quin estil és el dibuix de la Izami? Keisuke, al telèfon! El telèfon? Que s'esperin.
Escolteu, això és una emergència! El sotsdirector! Vull que robeu el dibuix de l'Aizami que hi ha penjat a la classe. I no la poden fer els membres inferiors de l'organització, aquesta feina? Vols dir que hi ha ningú per sota nostra, Heisuke? Com més me'l miro... Què? Més lleig el trobo. En Kei tampoc no l'entén. Sóc una incompresa. Izami, te'n recordes d'on venia el raig de llum? Te'n recordes, Izami? Fes un esforç. Què passa? Senyoreta? No, no és ella. Uns monstres! Qui sou vosaltres? I què voleu? Són uns monstres! No, no som uns monstres. Som de la PTA. PTA! L'Associació de Pares i Professors! Ho heu entès? No ho sé pas. De la PTA? A mi em fan mala espina. Hosti, que són uns monstres! Que no som monstres, som de la PTA! La PTA, com us ho he de dir! No t'oblidis del dibuix, germà. Sí, esclar. Ja és meu el dibuix! Se't veuen els calçotets. Se't veuen els calçotets. Oh! Oh! Els fullets negres! Han agafat el dibuix de l'Aizami. Adéu! Per què se l'emporten, el meu dibuix? Què em volen fer? Torneu-me el dibuix! Porten el símbol dels fullets negres i els calçotets. Espera! No correu pels passadissos. M'emporta el dibuix! No corris! Ja veuràs quan t'enxampi! Heisuke, per aquí! Oh! Just a temps, germà! Aquí! Se'n van amb el dibuix! Per què el deuen voler, un dibuix tan dolent? Deuen estar sonats. Ja n'hi ha prou d'aquest color! Esclar, segur que la llum del dibuix és el làser que fan servir per destruir tota la ciutat, nois. Així, potser m'han robat el dibuix per mantenir en secret aquest làser. És veritat, teniu raó. I tots els atacs amb làser els deuen haver fet Els fullets negres! Quina gent més estrafolària, no creieu? Heisuke, seu bé, home, vinga, seu bé, sisplau! Que venen! Ei, torneu-me el dibuix, torneu-me el dibuix! Pareu, pareu! Encara ens segueixen. Tant de rebombori per un coll de dibuix. No ho entenc. Espereu! Espereu, ei! Torneu-nos el dibuix! Us atraparé, dolents! Ja ho veureu, us enxamparé! Ai, que m'ha fet cap avall! Què? Que us segueixen? Sí, ja tenim el dibuix, però... D'acord, jo us protegiré, d'acord? A veure, fullet daurat... Què passa? Entesos. Molt bé, ja els he localitzat. Aprofiteu mentre us cobreixo per fugir. Tranquils, jo us ajudaré. Ja hem acabat d'encarar els miralls reflectors. El làser està carregat. El percentatge de reflexió del sistema de seguiment d'objectius ja està calculat. Tot està a punt per disparar. Molt bé, dispareu! Ostres, és el raig làser! Estàs bé, Izami?
Caram, crema les deixalles no inflamables. Aquesta arma aniria molt bé per les escombraries domèstiques. És una noia molt pràctica. Ei, no és que s'escapen! Adéu-siau! S'han endut el meu dibuix! Ostres! M'han robat la meva obra d'art! No l'atraparem pas, la moto. Ei, Isami, ets tu! Què hi feu aquí? És un lloc perillós. Heisuke, ens vindran a buscar i ens recolliran al terrat d'aquell edifici. Aquest cop aconseguirem complir la nostra missió! Espereu! Torneu-me el dibuix! No sé pas què passa, però atureu-vos! Ara ens persegueix un cotxe de policia! Ja me n'encarrego jo. Alto! No pot ser! Encara està sencer el dibuix! Sí, Heisuke, l'edifici! Sí! Oh, que bé! Som-hi! Oh, això ja és massa. És com els dibuixos animats. Estic un pèl marejat, jo. On són aquells de la PTA? Són allà! Sí, a més són dels follets negres. Convertim-nos en el Shinzen-gumi! Però... no portem l'equip. Oh, no! Que ja no hi pensàveu en mi? Jo també sóc del Shinzen-gumi. No l'en recordeu? Genial, Kei! Que bé, ho has portat tot, oi? Molt bé, Kei. Esclar que sí, nois. El drac és la marca de la justícia. Mentre el mal recorri el món... Escolteu! Escolteu! Envieu-nos reforços de seguida! Ai, no hi ha dret! Ei! Ei! Aquí! Ja tinc el dibuix! Mireu! Aquests volen fugir. Sí, s'escapen per aire, no els atraparem pas. Els hem d'atrapar com sigui. Sí! Som aquí! Què passa? El drac és la marca de la justícia. Mentre el mal recorri el món... El destruirem en nom del cel! Shinzen-gumi, endavant! Són el Shinzen-gumi i fan aquest plagi descarat dels Gambaman? És veritat, els herois han de ser més originals. És molt fàcil copiar. Ai. La pròxima vegada ja ens prepararem millor. Ara ens haureu de perdonar. A veure si és veritat. Farem el que podrem. És igual, això. Molt bé, doncs. Au, ja ens veurem! No ens atrapareu pas. Adéu, nois! Ostres! Esteu a punt? Sí! Teniu! L'ullal del drac és la fletxa de la justícia! Avui us hem guanyat nosaltres. Ho sentim molt, Shinzen-gumi. Però si fugim a la desesperada... Torneu-me el dibuix, vinga! Torneu-nos el dibuix! Shinzen-gumi, com anem? Energia làser, màxima intensitat. El blanc és el Shinzen-gumi. Foc! El raig làser! Ve cap a nosaltres! Sisplau, espasa! Ajuda'ns! Escolteu, el làser torna cap a nosaltres.
Què farem ara? No! Què passa aquí? Ostres! La base de llançament era allà. El làser ha tornat cap al sistema de llançament. Em sembla que hem tornat a guanyar. Oh, i el meu dibuix? Deu estar una mica marejat. Oh, el meu dibuix! Diria que s'ha cremat. I què se n'ha fet d'aquell parell de fullets negres? Aquesta vegada n'heu fet un gramassa a Shinzen Gumi, però el nostre objectiu era robar el dibuix i ho hem aconseguit! Ostres, no! Mireu, el meu dibuix! Deus estar contenta, Izami. Finalment triomfarà la justícia. El guardaré com un tresor. És una gran idea. I tant, gràcies al teu dibuix, Izami, la ciutat s'ha salvat. Eh? Hem protegit la nostra ciutat. Però ha quedat feta un desastre, igual que el teu dibuix, Izami. Com t'atreveixes? I ara, nois... El Shinzen Gumi es retira! Afortunadament, l'aparell no duia cap tripulant i ha caigut en una zona deshabitada de la ciutat, per la qual cosa no hi ha hagut víctimes. Fons policials ens han informat que s'ha obert una investigació sobre la relació d'aquest fet amb l'explosió d'una estàtua. I ara passem a altres notícies. Quina humiliació! Heu destruït l'arma que havíem amagat dins d'aquella estàtua en obres! Em sap molt de greu, no tornarà a passar. I per postres, no m'heu dut el dibuix de la Izami! Estic enfadat! Ho sento molt, molt! Quin desastre! Ostres! Desastre! Mireu, fixeu-vos! El teu dibuix s'ha cremat una mica i encara queda més artístic! Ostres, ni que fos una torrada. No l'entenc gens, jo, aquest art modern. Ja torneu a menysprear el meu art, però si tinc un gran talent. Ara que hi penso, us he fet un retrat preciós que el voleu veure, nois. No! El meu retrat no! I el meu també? Que bé, Izami! Oh, quina expressivitat! És fantàstic! Em fa l'efecte que estic descobrint els meus dots artístics, oi, senyoreta? El penjaré al taulell d'anuncis perquè el puguin admirar tots els alumnes. Oh, no! Sisplau! Això no! No ho faci! Ostres! Ha arribat el dia de la gran marató de Gran Edo. En Toshi i en Soshi hi participen. Qui guanyarà? No us perdeu el pròxim episodi, la marató de Gran Edo.